Avui m'he proposat una autèntica bogeria, preparar-me per una carrera en només 7 dies. No he corregut en la meva vida, no estic preparat per al que vindrà, però és un repte i l'hem d'assumir. Us preguntareu, per què has escollit fer una carrera durant 7 dies si no saps córrer? Tenia un gran repte personal de donar la meva millor versió física. Aquesta carrera funciona d'una manera molt peculiar. No hi ha una meta delimitada, no has de córrer un número de quilòmetres, simplement hi ha un cotxe que et persegueix i que surt mitja hora després que tu surtis a córrer. Has de córrer tot el que puguis sense que el catcher car t'atrapi. És la iniciativa Wings for Life que fa la fundació de Red Bull. Això consisteix en una carrera en la que més de 360.000 persones corren a la mateixa hora a tot arreu del planeta durant el temps que puguin. El meu objectiu, a part de sobreviure, serà fer 5 quilòmetres. Avui, primer dia d'entreno, ens posarem mans a l'obra a córrer una miqueta per entrar una mica en escalfament i preparar-nos per la carrera. Yeah, I've been running and running to keep it 100. This all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all on myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, so me get on my face. Dia 1, acabat. Estic totalment rebentat. Dia número 3. Estem aquí preparats per seguir entrenant. De moment, molta millora físicament, aguantem moltíssim més en cardio i al final això es resumeix a lo de sempre, no? Hi ha molts dies que no tens ganes d'anar a entrenar, hi ha dies que pateixes per venir o no, però has d'enganyar la teva ment. De moment ho estic aconseguint, estic molt content amb mi mateix perquè hem aconseguit venir 3 dies consecutius d'entrenar. L'entrenament d'avui es basarà en una course navet, importantíssima per treballar la resistència al llarg de tots els quilòmetres. Aniré fent al voltant d'aquesta pista unes petites rectes per anar treballant tota aquesta resistència. Dia número 6 entrenant. Demà és la carrera. Després de córrer durant tots aquests dies, la veritat que em sento físicament molt millor, gran capacitat pulmonar guanyada durant aquest tros i sobretot el que més em preocupa per demà és la calor. Estic començant a córrer per aquí per zona de platja, molt semblant per on farem la carrera demà per acostumar-me al tema de la calor. De moment, avui, l'objectiu és fer-ne 3 quilòmetres seguits a un bon ritme i veurem a veure si a la carrera em serveix. Demà és el gran dia. Demà corro amb 360.000 persones. Veurem si podem arribar als 5 quilòmetres. Ha arribat el dia de la carrera. Hem vingut aquí. L'objectiu d'avui és fer 5 quilòmetres. Veurem si ho aconseguim. Hem estat entrenant durant tota aquesta setmana. Per tant, a veure, de moment les expectatives són bones. Estem aquí al Social Hub. Ens han donat una mica de beguda, una mica de lounge, hi ha molts participants i gent famosa inclús. Veurem què passa. Per començar, queden 5 minuts. You can decide your team. L'hauré d'abandonar aquí. El de blau era el del 5, no? Sí, crec que sí. 1 quilo ja, quilòmetre. Buah, estic mort, He de fer una baixada, aguantar aquí, però, buah. 15 minuts perquè surti el cotxe, molt fototer, que remarquem la cava i tot. Jo crec que 5 els fem segur. L'únic que més de 5 ho dubto, Encara queda una mica perquè surti el cotxe, per tant tenim 10 minuts, 12. Ara, jo crec que 5 arribem segur, perquè el cotxe surti amb desavantatge, però més no, 3 quilòmetres aconseguits ja, queden 2. Ara ens fiquem a tope per aguantar aquests 2 que queden i arribem, va, som-hi! Kilometers, man, so yeah, it counts also.
1,3 queda. Estem allà. Ara quan acabi el semàfor, enxufem cap al lloc i ho tenim, va. 90 segons i surt el cotxe. Ens pilla la vieja. Vamos, vamos. No problem, my son. Yeah, well done. Thank you. Well done. Thank you for doing that, mate. Yeah. Cámara aquí, Cameraman créditos, Oh. Superat. Quin mort, Ara ens sentem aquí i fem una reflexió en general perquè era nhi Hem acabat la carrera, estem aquí a la rooftop del Social Hub, copeta de cava, el com pel càmera una baguleta. Estem absolutament morts, però ara et pares a reflexionar i estàs orgullós del que has fet, Ara correria 1 quilòmetre més, saps? Després d'haver parat, però en general content amb el que hem fet, Ens hem superat, hem fet 6 quilòmetres i pico. De fet, el cotxe encara no ens ha agafat, el cotxe, justament. O sigui, molt content amb la fita, 6 quilòmetres clavats hem fet. Així que l'any que ve hi ha que tornar a fer-ne més.